Gravant. Què tal, la cursa, com ha anat? Doncs molt bé, la veritat és que m'he trobat molt bé. No sabia ben bé a quin nivell de forma arribaria i he sortit tranquil·la darrere, doncs, la primera classificada, que en aquell moment era la Miriam Ortiz. M'he trobat còmode, he anat fent la meva cursa i llavors a mitja cursa, com que em trobava molt bé, he decidit accelerar el ritme, m'he quedat sola davant i la veritat és que molt bé. Molt bé, quin temps has fet al final, ho saps? Bueno, la veritat és que no m'esperava la marca, he baixat de 34 minuts, 33 llargs, i bé, molt contenta perquè estic a principi de temporada i això em dona, doncs, satisfacció per seguir millorant i seguir endavant. Molt bé, anaves a buscar marca personal o has sortit? No, no, simplement anava a intentar guanyar la cursa i la marca ha sortit la que tocava.